Hola, som els alumnes de l'Aula Oberta d'Elles Sortís de Barcelona. Estem aquí fent un treball on comparem el comportament dels primats amb el comportament humà. Aquest vídeo tracta concretament de comparar el líder de la nostra classe amb el líder dels primats. Aquest d'allà és el nostre líder. Anem a veure què fa. No, mucho no. Surt d'aquí. Per què? No, és meu, no te dono, no. No, va, sisplau. Que no, que tinc gana. Jo també tinc gana. Va, una mica, però mai més. Sí, una mica. Ei, això és meu. Avui esmorzo jo i tu no. Fora! Què fas? Però és que m'ha dit el profe que si no tinc netejat
Escolta, dona mal, porta mitja hora i encara no ha rentat res. No. I mira la meva... No, i a mi què m'importa? Ara ve el plou, no. Ei, Que no, que... Un moment. Què? Deixa això ràpid que portes mitja Però hora. que l'he portat de Deixa això primer... ràpid que portes mitja hora. I se'l dona ràpidament. Ja no vindrà el plou. Dona. Dona pressa. Ja està. Dóna-li. I tu dones pressa. Aquí. Hola. On vas? Que la pilota és teva. Ara sí. No és nostra. Ara és meva. Que no? On vas? A jugar amb els meus companys. Pues no, perquè estàvem jugant nosaltres i tu no estaves jugant. I juguem nosaltres. I ala, adeu. Vinga, juguem. Al final hem arribat a la conclusió que els primats són molt semblants als humans. Ells tenen una vida com nosaltres, Però que de vegades abusa de nosaltres. però també busquen el bé del grup. You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work. You have me suicidal when you say it's over. Damn, all these beautiful girls, they only wanna do you dirt. They'll have you suicidal when they say it's over. See, it started at the park, used to chill after dark. Ooh, when you took my heart, that's when we fell apart. Cause we both thought that love lasts forever. They say we're too young to get ourselves Hola, wrong. som els alumnes de l'aula oberta de Illes Barcelona. Very clear. Ala, espera't. One of a kind, but you mash up my Hola, mind. You som els alumnes de l'aula oberta de Illes de Barcelona. Te lo está viciando. Al final hem arribat a la conclusió que els primats som semblants. Oye, tío. Al final... Hola, profe, se m'olvida. Però també... Me cago en tu vida. It was back in 99, watching movies all the Vale, d'acord que és fàstic, estic d'acord. Però una t'he de dir una cosa. No sé si... Això és meu. with my girl who I thought was my world. It came out to be that she was